Hola, aquest és el tercer i última part del vídeo de l'ultrasons. En aquest cas farem servir el bronzidor. Recordeu que heu d'agafar el que té la panxa negra, no el que té la panxa verda, i que té polaritat. Aquí veieu el més, aquí, d'acord? I el posarem al seu lloc. I ara provarem, posem això també al seu lloc i veurem com s'il·luminen i com fa el so a partir de 20. Fixeu-vos, llum verd i el so. Si ara jo arribo a 11, una miqueta més, que falla, fixeu-vos com la freqüència augmenta, d'acord? I si ara vaig al vermell, ja pita que l'objecte està molt pròxim. Si ara tiro enrere, el verd, el groc, si ara tiro enrere desapareix el so, torna el verd, torna el groc i finalment el vermell amb so continu.